Hola, Pau! Avui farem l'experiment de... Les gotes de color. Prepareu el vostre lab. I comencem! Què necessitaré? Pipetes, Aigua, retoladors de colors, col·lolant alimentari, tubs, deixeu aquí, palitos i paper de forn. Els gemes de forn. què vol dir de forn? Estaven a forn. Que és per cuinar coses al forn. Ah, jo també tinc un forn. El primer que farem és preparar l'aigua de colorinxi. L'aigua està aquí. L'hem de posar aquí. L'aigua que quin color és? Lila. Mira, agafa aigua amb la pipeta. Vale. Saps com es fa? Apreta, deixa anar. De quin color és l'aigua? Vale. Agafarem el colorant Vale. i li posarem una goteta. Ja està, una goteta. Agafarem els retoladors de colorinxi. Agafarem el paper de forn. Vale. Hem de fer uns dibuixos al paper de forn que siguin tancats. Vull fer una estrella. Quin color vols? El groc. Ara dibuixes una altra cosa. Ja està. Doncs ara, que ja tenim tots els colors dibuixats, farem la pipeta, omplirem un color, I jo el pla. hem de posar gotetes a fora del dibuix. Deixes anar gotetes. I ara has d'agafar l'escuradent i has d'arrossegar les gotetes d'aigua de colorinxi als dibuixos del seu color. Has de ficar molt en el palito. Després ja es pot emportar. Xus, l'altres! Saps per què el palito arrossega l'aigua? Sí, perquè té foradets. Té foradets molt petits i qui es posa els foradets molt petits? A l'aigua. I l'aigua com és que no es separa? És com si estigués agafada de la mà. Així. No?